La màgia dels colors. Text de Ricardo Alcántara. Il·lustracions de Sebastià Serra. Quan va fer 8 anys, la seva mare li va dir: Molt bé, Mariana. D'ara en endavant podràs vestir-te tota sola. Aquesta era la seva gran il·lusió. Somiava l'arribada d'aquest moment. La nena, però, no s'imaginava que llavors començarien els seus problemes. I és que quan es vestia de color rosa, se sentia com una fada. Tancava els ulls i es veia flotant en l'aire. Era com si estigués suspesa d'un globus gegant. Al seu voltant, tot es tornava lluminós i clar. Gràcies als seus poders, podia transformar el seu disgust en alegria i el seu avorriment en diversió. S'ho passava tan bé convertint-se en fada que un cop per setmana es vestia d'aquest color. Però quan es vestia de color verd, se sentia com un autèntic follet. Gaudia corrent entre l'herba i mullant-se els peus al riu. Tots els animals del bosc eren amics seus. En canvi, no hi havia ni un sol caçador que li resultés simpàtic. Si un s'endinsava al bosc, la Mariana s'afanyava a advertir els seus amics. En arribar la nit, s'estirava panxa en l'aire i mirava les estrelles. I així, més d'una vegada es va quedar adormida. Quan es vestia de color negre, es convertia en un pirata valent. A bord del seu vaixell solcava els mars més perillosos i foscos. No hi havia tempesta, ni enemic, ni monstre marí que li fes perdre el somriure. Era amiga dels pirates bons i perseguia els dolents. Tenia un gran tresor amagat en una illa secreta. Per no oblidar-se del lloc, portava un mapa tatuat al seu braç dret. A la Mariana li agradava fins a tal punt sentir-se tan valenta que alguna vegada es vestia de color negre 2 dies seguits. Però llavors enyorava les entremaliadures que feia quan era un follet. I alguna cosa semblant li passava quan es vestia de blanc, de vermell, de blau. Si escollia ser una cosa, no podia ser l'altra. I llavors es veia ficada en un bon embolic. Per això, molts matins es passava una bona estona parada davant de l'armari. Verd, negre, marró, pensava, sense acabar de decidir-se. Fins que, una tarda plujosa, va observar el carrer a través dels vidres de la finestra. Poc després, la pluja va parar i va aparèixer l'arc de Sant Martí. La Mariana va fixar els seus ulls en l'arc.
li va cridar tant l'atenció que ni s'adonà del temps que passava observant-lo. I quan menys s'ho esperava, se li va ocórrer una idea. Sense esperar l'endemà, va decidir provar si funcionava. Es va posar una faldilla vermella, una samarreta blanca, una armilla de flors, mitges marrons, un mocador negre al coll i un llaç verd al cap. Portava sobre tants colors com l'arc de Sant Martí. Estava convençuda que així ja no li caldria escollir. Podria sentir-se fada, follet, pirata, princesa o fantasma en el moment que ho necessités. Que bé! Va exclamar satisfeta, convençuda que havia descobert la màgia dels colors. Adéu!